L'aeròdrom Barcelona-Bages, situat a Sant Fruitós de Bages, va celebrar dissabte durant tot el dia el Saltamos Festival, un esdeveniment lúdic per celebrar els 4 anys del centre de paracaigudisme, que va oferir una jornada de portes obertes que va tenir molt bona rebuda per part del públic. En un dia de celebració, el centre de paracaigudisme va aprofitar per fer balanç d'aquests 4 anys al Bages. El balanç és positiu. Realment, des que vam aterrar aquí a Sant Fruitós de Bages, el que ha sigut el volum de feina, de gent que ha vingut a conèixer les instal·lacions, ha anat tan creixent. I sobretot perquè bueno, estem a una zona estratègica, com és la Catalunya Central, i degut a que tota la gent que ens venia, tota no, però el volum de gent que venia de la província de Barcelona era tan gran, vam decidir que el més raonable era que estiguéssim més a prop, no? I Sant Fruitós de Bages era l'indret ideal per gaudir de l'activitat de paracaigudisme, estar el més a prop possible de lo que és la ciutat de Barcelona. La festa aèria de dissabte a Sant Fruitós de Bages va ser també l'escenari de diverses exhibicions, amb un nou rècord estatal de salt seqüencial de 18 paracaigudistes en la modalitat 18-way, que consisteix en canviar de posició en 2 punts diferents en plena caiguda lliure. Amb l'objectiu de celebrar els 4 anys d'aniversari, vam decidir organitzar una jornada aèria de portes obertes. Llavors, són diverses les activitats que portem a terme. Per un cantó tenim la demostració de la papea, que ja ha sigut fa una estoneta, tindrem una altra també per la tarda. I bueno, també tenim una activitat dels 18-way, que se'n diu 18-way seqüencial, que són 18 persones, 18 paracaigudistes, que salten simultàniament des dels 2 dels nostres avions, amb l'objectiu de saltar, trobar-se a l'aire i fer una sèrie de moviments, exercicis, per aconseguir que els 18, diguéssim, formin una figura consolidada. Des de baix serà impressionant, perquè és una cosa que sent tantes persones a l'aire, es veu clarament, i al moment d'aterrar, doncs ja més a prop, tothom veurà una cosa tan espectacular com és veure aterrar 18 persones al mateix temps. No? El Saltamos Festival va comptar amb l'activitat durant tot el dia, una jornada de formació de paracaigudistes per millorar la tècnica de vol i activitats per totes aquelles persones que es van desplaçar fins a l'aeròdrom per gaudir de la jornada, que es van trobar amb food trucks, música en directe, expositors de marques esportives i sortejos de diferents regals a través d'etiquets solidaris que es destinaven a l'Hospital de Dia d'Oncologia i Hematologia de la Fundació Altaia. L'empresa Saltamos Villa combina aventura, esport, natura i oci i s'ofereix la possibilitat de saltar des d'una alçada de 4.000 metres sobrevolant el Pla de Bages a 200 km per hora durant 60 segons.